Avui no hem anat a cap seu de partit polític, sinó que hem vingut directament a l'alcaldia perquè avui hem parlat amb l'alcalde de Tarragona, Josep Fèlix Ballesteros. Senyor Ballesteros, què tal? Molt bé, sense parar, però molt bé, i esperant el diumenge. Amb l'alcalde, amb Josep Fèlix Ballesteros, avui sabrem, per exemple, què va dir Tarradellas en un pregó quan va venir a Tarragona. Ens ho explicarà, oi? I tant, i a més és molt interessant i no molta gent ho sap. Doncs ja sabeu, si voleu escoltar el que ha dit l'alcalde sobre Tarradellas com va venir a Tarragona, no us perdeu l'entrevista a Radio Ciutat de Tarragona, rctgena.cat i amb les nostres aplicacions per tauletes i telèfons mòbils.